Els joves que s'independitzen no saben si podran comptar amb la renda bàsica d'emancipació a partir de l'any vinent. Des de la seva entrada en vigor, més de 6.000 gironins s'han beneficiat d'aquesta mesura, que en molts casos els ha obert les portes a l'emancipació, una ajuda que suposa prop d'uns 200 euros. Bona nit, és dilluns 26 de setembre. Comencem amb aquesta informació, però avui també parlarem d'aquests altres temes. Aquest estiu ha estat similar a l'anterior pel que fa al nombre de rescats a les platges. La Creu Roja ha notat com, a diferència d'altres estius, aquest, les meduses i les picades de peix aranya han arribat tard juntament amb el bon temps i el clima més calorós. Pel que fa al sistema de polseres per localitzar els pares dels nens perduts durant els dos mesos d'estiu, se n'han repartit 900. La Federació d'Hostaleria de Comarques de Girona assegura que la demarcació té molts atractius turístics, però que ara cal treballar per allargar la temporada. Des del Patronat de Turisme Costa Brava aposten també per obrir el turisme a nous mercats. Tots aquests temes són els que s'han tractat en el marc del Dia Mundial del Turisme, que està celebrat al Castell de Biar, al municipi de Masarac. La Unió Esportiva Figueres torna al camí de la victòria i s'emporta els 3 punts del camp del Cerdanyola. Els blanquiblaus, que jugaven en camp contrari, van saber dominar el partit i van derrotar el seu rival 0-2. El porter Ureña, que jugava el seu primer partit després de la lesió, va convertir la porteria figuerenca en un punt impenetrable. Potser l'emancipació dels joves es compliqui encara més a partir de l'any vinent, i és que el futur de la renda bàsica d'emancipació és incert. Però les dificultats per pagar un habitatge no s'acaben aquí. Per aquest motiu, unes 150 persones van sortir al carrer per reivindicar que se saldin les hipoteques amb l'entrega de l'habitatge. Els joves que s'independitzen no saben si podran comptar amb la renda bàsica d'emancipació a partir de l'any vinent. Des de la seva entrada en vigor, més de 6.000 gironins s'han beneficiat d'aquesta mesura, que en molts casos els ha obert les portes a l'emancipació. L'ajuda al lloguer de 210 euros mensuals als joves d'entre 22 i 30 anys va néixer el gener del 2008 i ara, 4 anys després, està a punt de finalitzar el període inicial màxim de vigència. Per aquest motiu, el futur de la prestació està en mans del proper govern i les comunitats autònomes, que hauran de decidir si mantenir, modificar o eliminar la mesura. Una prestació que de moment ha suposat a l'Estat uns 400 milions d'euros. Però les dificultats en el pagament dels habitatges no s'acaben aquí. Per aquest motiu, unes 150 persones es van manifestar ahir al centre de Girona amb un clam comú, reivindicar que aquelles persones que han perdut la casa no hagin de fer front a un deute de per vida. Els manifestants portaven una samarreta verda on es llegia "Stop desnonaments" i van corejar crits com "Polítics i banquers ens roben els diners", "Gent sense casa, casa sense gent", com s'entén, tot per manifestar-se contra les actuals hipoteques i el seu model de finançament. La Creu Roja de Figueres fa un balanç similar al de l'any passat en quant a nombre d'actuacions d'aquest estiu a les platges de Portbou, Empúria Brava i l'Escala. La temporada d'estiu s'ha acabat i Creu Roja de Figueres ha realitzat aproximadament el mateix nombre d'assistències que l'any passat. Aquest any, però, les actuacions han estat molt variades i les més freqüents han tingut a veure amb ferides o petits cops. D'altra banda, altres estius el més comú eren les picades de peix aranya o les de meduses, que aquest estiu han arribat tard juntament amb el bon temps i el clima més calorós. Entre altres actuacions, també es va fer algun rescat d'algun surfista i d'embarcacions a les que es va ajudar a arribar a port. En quant a gent treta de l'aigua, hi ha hagut algun rescat, però no s'ha de lamentar cap víctima a l'Alt Empordà. En quant a les polseres que Creu Roja de Figueres havia posat a la platja de Riells perquè els socorristes poguessin localitzar els pares dels nens en cas que aquests es perdessin, se n'han demanat 900 entre juliol i agost, però finalment no ha estat necessari utilitzar-ne cap, ja que no hi ha hagut cap nen extraviat. Recordem que la Creu Roja de Figueres cobria 8 platges dels municipis de Portbou, Empúria Brava i l'Escala, amb un total de 45 treballadors. Les retallades que es van aplicar a Empúria Brava, fet que va provocar que es comencés més tard i s'acabés abans la temporada en aquestes platges, no han tingut afectacions remarcables i s'ha desenvolupat tot amb normalitat. Ara, amb l'arribada de la tardor, la temporada dels socorristes a les platges ja es tanca fins l'estiu vinent. I si ara coneixíem les dades de la costa empordanesa a nivell de la Costa Brava, es calcula que la Creu Roja ha tancat la temporada amb 8.487 assistències realitzades a les 31 platges on presta cobertura. La major part d'aquestes atencions són de caràcter sanitari per assistir a persones afectades per picades, esquinços i erosions. En total, només hi ha hagut una víctima mortal. Pel que fa al rescat de persones, en total s'han fet 59 actuacions en aquest sentit i també s'han assistit a 106 embarcacions i s'han evacuat 378 persones a centres hospitalaris. Yeah.
allargar la temporada turística i buscar nous mercats. Aquestes són les demandes que fan des de la Federació d'Hostaleria de les Comarques de Girona. Avui al Castell de Viard, al terme municipal de Masarac, ha estat l'escenari de reflexió sobre el sector turístic a la demarcació. Aquest any la temporada turística s'ha mantingut sobretot pel turisme estranger. Ara el sector fa balanç i planteja les estratègies que han de passar, segons assegura la Federació d'Hostaleria a la demarcació de Girona, per allargar la temporada. Pel president de la federació cal potenciar els atractius que tenen les comarques gironines per tal d'aconseguir un turisme que vagi més enllà dels mesos d'estiu. Anar a apartaments, cases rurals, vull dir, és que nosaltres ja som rics, la província de Girona és una província molt rica en totes aquestes coses, el que falta és allargar la temporada turística, un restaurant, un hotel, una casa de rural, qualsevol equipament turístic no pot viure tot l'any de dos mesos. I amb una ocupació que aquest any encara s'ha reduït menys perquè el mes de juliol ha sigut un mes dolent degut al mal temps. I aquí el que es demana és allargar la temporada turística i per això les administracions han de fer una inversió molt forta en promoció de les comarques de Girona, començant per l'Empordà, passant per Girona, anant a Blanes i acabant en la Cerdanya. Des de la Federació d'Hostaleria de Comarques de Girona han mostrat la seva preocupació per la marxa de Ryanair de l'aeroport de Girona. D'altra banda, des del Patronat de Turisme Costa Brava creuen que cal treballar per conservar el turisme que ja es té ampliant mercats. I el fet d'aquesta crisi que ens afecta, doncs, per un altre costat, anar a buscar nous mercats. Mercats que en aquests moments poden ser emergents, com és el mercat centroeuropeu i el mercat de Rússia, Ucraïna, etc. Aquest l'hem de traure perquè estan molt interessats en el que són les nostres contrades. Nosaltres els hi hem de posar, diguem, fàcil, amb el sentit d'acostar-nos amb ells i convertir en més atractiu la nostra destinació. Empresaris del sector turístic i administracions s'han reunit al Castell de Viard, al terme municipal de Masarac, per tal de celebrar el Dia Mundial del Turisme. En aquesta jornada s'ha parlat de les preocupacions i de la situació en la que es troba aquest sector a la demarcació de Girona. Malgrat la pluja, els joves es van trobar a la Rambla de Figueres en la segona trobada d'entitats juvenils. Un total de 22 entitats es van donar a conèixer enmig de danses, debats i espectacles musicals. Els joves han ocupat la Rambla de Figueres per donar a conèixer les activitats que es fan des de les entitats juvenils. Aquesta segona trobada d'entitats joves ha aconseguit reunir 22 entitats vingudes de tots els municipis de la comarca. La intenció d'aquesta trobada és mostrar les opcions que ofereixen aquestes associacions de joves, que moltes vegades busquen nous membres per tal de fer les seves activitats. Cada entitat tenia el seu estand per poder explicar quines activitats es fan. Els gegants, Mediterrània Dansa o Volats per la Tramuntana són només tres de les que van participar en aquesta diada. A part dels estands de mostra, algunes entitats van poder mostrar en directe el que feien. Aquest és el cas de Mediterrània Dansa, que va pujar a l'escenari per ensenyar les danses de preses pels més petits. El grup d'Aires de Mitierra també va mostrar les seves danses tradicionals llatinoamericanes, així com també ho van fer els castellers de Figueres. A part de les exhibicions, també hi va haver-hi moments pel debat. El matí es va discutir sobre els temes que més preocupen els joves amb els representants de les entitats i els polítics. Aquesta segona trobada d'entitats es va acabar amb la música del grup figuerenc Mary Poppins. Més coses. El trasllat de l'actual presó de Figueres del centre de la ciutat al nou centre penitenciari del Puig de les Basses es podria portar a terme el mes d'abril del 2012. Amb motiu de la festivitat de la Mercè, patrona de les presons, la presó del carrer Sant Pau es va omplir de convidats. Enguany, però, s'havia de celebrar per primer cop a les noves instal·lacions penitenciàries, però els ajustaments tècnics que s'estan portant a terme no ho han possibilitat. L'actual tinent d'alcalde de la ciutat, Marta Felip, va recordar que per la ciutat de Figueres, la comarca i Girona és necessari aquest nou equipament adaptat al segle XXI per intentar mantenir la familiaritat entre el personal actual, una relació que ja coneix de prop, ja que fa 20 anys va formar part de la plantilla professional de l'actual presó de Figueres. M'han dit que possiblement d'abril es podria fer un trasllat. Figueres, la província de Girona en general es mereix un centre penitenciari adaptat al segle XXI, però que això no comporti que es perdi aquesta familiaritat i aquest companyerisme i aquest bon rol, per l'enclar que jo vaig trobar en aquest centre penitenciari de Figueres fa 20 anys. Amb aquesta informació arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment per fer una petita pausa, però tornem de seguida.
Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spark, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. Tu deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. I obrim plana esportiva i ho fem amb la Unió Esportiva Figueres, que torna a sumar els 3 punts de la victòria. Els unionistes, tot i jugar en camp contrari, van disputar un partit rodó que els va deixar un marcador 0-2. El Figueres demostra un bon joc i derrota el Cerdanyola del Vallès. Els blanquiblaus jugaven amb Xavi Puncí a la banqueta, ja que Arnau Sala estava complint una sanció. Així doncs, els unionistes van saber dominar un terreny de joc advers per posar-se a la butxaca els 3 punts de la victòria. En començar el partit, els locals han fet els primers intents, però amb la mà de ferro del porter blanquiblau no n'han deixat entrar ni una. El primer gol del partit ha sortit dels peus de Teixi quan s'estava a punt d'acabar la primera part del match. A la represa, els figuerencs van tornar amb les piles carregades, sobretot el porter, que jugava per primera vegada després de la lesió de fibres. Així doncs, amb una porteria impenetrable, el segon gol dels unionistes va arribar gràcies a una rematada de Sile. Amb aquesta diferència, els figuerencs es van posar el partit del seu costat, dominant en tot moment. Fins al final del partit, el conjunt blanc i blau ha conduït el joc amb mà de ferro fins al seu let final. Amb aquest resultat, els figuerencs es col·loquen a la tercera posició de Primera Catalana. I d'altra banda, l'altre equip de l'Alt Empordà de la mateixa categoria, el Peralada, va empatar 1-1 contra el Montcada, un partit on els homes de Nacho Castro van tenir diverses ocasions de gol, però que no van entrar a porteria. D'altra banda, el Montcada tampoc es va deixar lluir i va veure reduïdes les seves ocasions, tot i haver estat el primer en estar en el marcador amb el gol de Quim Solano. A la segona meitat del Peralada aconseguia empatar amb el gol de Sergio García. D'aquesta manera, l'equip a l'empordanès deixava perdre la possibilitat d'aconseguir els 3 punts acabant l'encontre amb aquest primer empat. Fes ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. Tu deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. I un petit tastet de Tim Burton arriba al Museu del Joguet de Figueres. La sala oberta d'exposicions temporals acull fins al proper 1 de novembre la mostra sobre la trista història del Noi Ostra, la primera obra de Burton com a escriptor i il·lustrador.
Divertit, imaginatiu, sinistre, molts són els adjectius que descriuen les obres de Tim Burton. Ara el Museu del Joquet de Figueres acull una exposició sobre la seva primera obra com a escriptor i il·lustrador, titulada La trista història del noi ostre. Igual que en les seves pel·lícules, Burton mostra en aquesta obra un univers fantàstic fet de tendresa i crueltat, en la que els seus protagonistes són nens marginats i incompresos que busquen l'acceptació dels adults. Una obra que ha arribat al museu a través d'un recorregut especial. En aquesta sala hem muntat més de 200 exposicions. En aquest cas, fa pocs mesos, o sigui la primavera, vaig estar a Londres i vaig comprar en una botiga molts pòsters molt grans d'imatges del Tim Burton i d'altres coses. I arribant, al poc d'arribar a Figueres, un company va i em regala el llibre aquest, La trista història del noi ostre, que em va fascinar, el vaig trobar extraordinari, i li vaig dir a la persona que m'havia regalat, i tot seguit ell em va regalar un seguit de personatges, em va regalar el noi ostre, em va regalar aquesta noia, que és aquella noia que té molts ulls, o la noia rampoina, i bé, en aquest moment que ja teníem tot aquest material vam dir, potser que féssim una exposició. Vaig parlar amb Angla Editorial, que eren els que tenien els drets de tot el llibre, i els hi vam demanar per fer l'exposició i van estar contentíssims de que ho féssim, i nosaltres és una de les exposicions que més ens ha agradat muntar-la. A més de la selecció de textos i il·lustracions de l'obra, també s'exhibeixen 12 figures basades en els personatges i les històries creades per Burton, a més de veure referències a moltes de les seves pel·lícules com Batman, Eduard Mans de Tisores, Malson abans de Nadal, Charlie la fàbrica de xocolata, La núvia cadàver o Alicia el País de les Meravelles. Amb tot, una manera més de conèixer la particular obra de Tim Burton, plena de personatges monstruosos, cinisme i humor negre, que tant fa referència al món infantil com a les històries de terror. Per aquells que no se la vulguin perdre, estarà exposada fins l'1 de novembre al Museu del Joquet de Figueres. I el cinema gironí està d'enhorabona. El cineasta gironí Isaac i la Cuesta ha rebut aquest cap de setmana un dels principals reconeixements de la seva trajectòria professional, la Conxa d'Or, el màxim guardó del Festival de Cinema de Sant Sebastià amb el seu darrer film, Los Pasos Dobles. Feia 9 anys que un film espanyol no rebia aquest premi. Concha de Oro a la mejor película para Los Pasos Dobles de Isaki La Cuesta. La darrera edició del Festival de Cinema de Sant Sebastià ha tingut accent gironí, si més no pel reconeixement amb el principal guardó del certamen, la Conxa d'Or, el director de Girona, Isaki La Cuesta. Un cineasta que rep d'aquesta manera un dels principals reconeixements a una trajectòria que havia tingut el seu punt àlgid en Los Condenados l'any 2009. I ara, Los Pasos Dobles, una pel·lícula que l'autor defineix com una successió de contes que es van encadenant, ha estat considerada la millor pel·lícula del Festival de Donostiarra. Qué ricasco. Tengo una nota de Miquel Barceló, que voy a leer a continuación. Dice, los Dogón, los pintores, los catalanes de ultramar, tal vez los cineastas. Somos microminorías, orgullosas microminorías, pero también los Dogón forman parte de esta mayoría, de esta mitad de la población mundial que carece de lo elemental. Una edició del Festival de Sant Sebastià que s'hi ha estat marcada per Galcom és justament per haver premiat el cinema d'autor i que feia 9 anys que no atorgava el seu principal guardó a un film espanyol. Ara el cineasta gironí enceta una nova etapa i és que tot i haver tingut ja un nom al setè art, és ara quan la crítica el començarà a valorar però també a pressionar. Avui a l'entrevista hem convidat a Jana Fèlix, que és editor de Bravo Edicions. Molt bona nit. Hola, molt bona nit. Bravo Edicions ens permet conèixer el parc natural de l'Albera, del Cap de Creus i... Dels Aiguamolls. Dels Aiguamolls, exacte. Mitjançant una guia que és il·lustrada, on podem conèixer tota mena de fauna i la flora que ens envolta. Però tot i això, dins d'aquests tres parcs és molt diferent la diversitat d'animals o de vegetals que ens podem trobar? Tant a l'Empordà com a Catalunya, de fet, l'Empordà una mica en aquest sentit és un resum de tot el país,
Tot i que sempre hi ha microgeografia perquè els espais són molt limitats, el que sí que té valor, diguéssim, i que destaca és la gran diversitat de paisatges que hi ha, la gran diversitat d'ecosistemes. Llavors, ens trobem que parcs o zones tan properes com són els Aiguamolls amb el Cap de Creus amb el Massís de l'Albera, es toquen geogràficament, però tenen ecosistemes diferents. És a dir, els Aiguamolls és molt aquàtic, salabrós fins i tot, d'un litoral. El Cap de Creus és un massís rocós. A part del Cap de Creus tenim tota la fauna aquàtica de peixos i mol·luscs i crancs, etc. I l'Albera, tenim tot un element mediterrà molt significatiu que se solapa en tronca amb un altre element fruit d'aquesta vessant pirenenca que té l'Albera, que és d'origen centroeuropeu, diguéssim, tant de vegetació que el trobem normalment al centre d'Europa, també forma part de la flora, en aquest cas, de les parts altes de l'Albera. És difícil fer una guia amb tota aquesta mena d'espècies? Bé, el que és difícil és seleccionar, no? Les espècies n'hi ha moltes, i en aquests llibrets n'hi poden quebre entre 600-700 espècies, per tant, hem de pensar que hi ha grups que n'hi ha milers d'espècies en el lloc. El que és difícil, diguéssim, és seleccionar, és que han pres el criteri de que fos un element, tant de la flora com de la fauna, que fos possible veure-la, trobar-la, i també hem inclòs un parcial, diguéssim, d'aquells elements que sabem que potser no els veurem però que són molt significatius, a vegades perquè és una espècie exclusiva de la zona i perquè hi hagi una certa constància. També a vegades no és difícil que sortim al camp i veiem una guilla, però pròpiament veiem les seves petjades. Llavors això ho hem volgut reflectir. O sigui, el que ha sigut difícil és fer aquesta selecció d'espècies, dir quines havíem de posar, i precisament per això ens hem ajudat, diguéssim, els especialistes de cada grup i de cada zona, s'han sigut els que finalment ens han aconsellat de dir, bueno, doncs, fem aquesta selecció d'aquestes 15 papallones o d'aquests 12 coleòpters, que són els que més fàcilment els trobarem. Són unes guies que són totalment visuals, que permet a l'usuari doncs poder identificar fins i tot una vegada allà doncs l'animal, la planta, i això són de petit format. Per algun motiu que és en aquest format? Bé, és de petit format perquè te'l puguis emportar, és un llibre de camp. Això t'has de poder emportar al camp, ha de ser físicament sofert, vull dir, ha de poder anar a la motxilla, s'ha de poder no mullar, però sí que escatxigar, perquè a vegades estem en pluja o el que sigui. És un format petitó, ha de ser operatiu, ha de ser haver-hi aquesta selecció d'espècies, perquè si no ens hauríem de portar un totxo molt gran i seria molt inviable, tant perquè tindria un preu doncs excessiu, perquè tindria un pes també excessiu per portar a sobre. Per tant, ha de ser diguéssim un format, diguéssim, petitó, molt inquibit, molt gràfic. Per tant, moltes de les informacions que surten, que paral·leles, diguéssim, en el dibuix, són també informacions gràfiques que a través d'icones o de fórmules doncs hem pogut explicar coses com la fenologia, com l'època que veurem les flors, com l'abundància, etc. Aquestes guies també, gràficament, té un pes molt important, com vostè comentava, però sobretot per l'artista Toni Llobet. Com va ser la relació que es va crear amb aquestes guies i els seus dibuixos? Bé, haig de dir que aquestes guies no serien possibles sense els dibuixos d'Antoni Llobet. Són uns dibuixos fantàstics, més que fantàstics, són extraordinaris, i en aquest sentit sí que felicito l'autor, tot i que el conec i d'una llarga trajectòria, per la qualitat dels dibuixos, i a més el situo a dalt de tot dels dibuixants naturalistes que tenim actualment, no en el país, sinó que és una figura en aquest sentit, podríem dir, mundial, i sense exagerar. És a dir, Antoni també està treballant dibuixant el Handbook of Mammals the World, els mamífers, tots els mamífers del món, però diguéssim, és un dibuixant en aquest sentit excel·lent. La nostra coneixença
és, fa molt anys, en Toni doncs, és més jove, bastant més jove que jo, i ens havíem trobat en el camp, a la natura, precisament a l'Albera, amb camps de treball, que doncs, una mica esperonats tots dos pel l'interès comú que teníem amb la fauna i amb la zona. Cal dir que aquests dibuixos, tot i ser dibuixos, són molt i molt realistes, que de fet semblen fotografies. Sí, sí, és el dibuix naturalista, que és així preciosista, i que en aquest sentit en Toni és una fava. Sí. Des de Bravo Edicions, tot i que nosaltres només hem parlat de les tres guies que abarquen aquí els parcs naturals de l'Alt Empordà, també s'ha fet a nivell de tot Catalunya. Sí. De quantes guies estem parlant, aproximadament? Ara la col·lecció la formen 10 espais, des dels pirinencs del Parc Natural de l'Alt Pirineu i el d'Aigues Tortes, els de Baix de Tot, dels ports i del Delta de l'Ebre, d'aquesta muntanya intermitja tindríem el Parc del Foix, tindríem el Montseny, tindríem el Mont Negre i les serrades litorals i de marina, i tindríem els tres de l'Empordà, el Cap de Creus, a la Vera i el Seguimoll, no sé si me'n deixo algun. Però una mica amb totes elles, diguéssim, cobreixen aquesta diversitat, diguéssim, d'espais o d'ecosistemes tan diferents que tenim al país. Cal dir que en aproximadament uns 3 anys heu venut més de 20.000 còpies. Com us esperàveu aquest resultat? Bueno, és això de que ho fas perquè vagi bé, però mai t'ho esperes, perquè són coses que depenen molt, de vegades, de línies molt, molt primes, diguéssim. No ens esperàvem tanta acollida. El que sí que és cert és que un cop vam fer les primeres, d'esquida vam rebre moltes felicitacions de part dels usuaris, de que era un material necessari, de que era, en fi, la qualitat dels dibuixos, l'encert del format, aquest petit format que dèiem, que serveix a molt poca cosa, te serveix per molt. El preu és un preu molt moderat, són 13 euros, que val, diguéssim, és un preu moderat, és com aquí diu, quasi com un menú, i que pots anar amb la família en un camp i passar-te tota la tarda només per identificar quatre rebetes, alguns saltamartins, algun ocell que passi. És a dir, l'usuari ho ha valorat moltíssim, i això ha fet, diguéssim, doncs, que juntament amb la diversitat d'espais que omplen, diguéssim, tot el país, que ens hagi tingut aquest resultat inesperat, volgut, però inesperat. Aquesta guia es dirigeix, per el que comenta, un públic familiar que pugui abarcar diferent nombre d'edats? Sí, és a dir, una mica sempre ens anem basant en dos públics. Jo tinc dos públics. Hi ha el públic naturalista, és a dir, hi ha molta gent que surt al camp avui en dia ara per veure ocells, per classificar plantes, és a dir, són aficions que cada vegada van a més. I tots ens sentim en aquest sentit una mica naturalistes, però el que és més especialista en ocells, sempre quan ha vist tres vegades passar per davant un papallona de color groc, i ostres, aquesta la vaig veure l'altre dia, i no sé quin és, i és aquesta, diguéssim, acaba emplenant aquest buit, perquè no pots anar al camp amb la guia de papallones, la guia de saltamontes, la guia de mamífers, no pots anar amb molt de volum bibliogràfic en el camp, has d'anar sempre molt poc carregat. I una mica doncs, aquesta voluntat, aquest desig, diguéssim, que el naturalista especialista en un grup li costa arribar amb els altres. Aquella planta que tantes vegades que li viste i no sé com se diu. Pues, aquí li posem nom a les coses que trobem al camp i a les que més comúment trobem. Aquesta seria, diguéssim, un perfil d'usuari molt agraït, diguéssim, que és un dels que més ens ha impulsat, diguéssim, a tirar endavant. L'altre usuari és un públic molt més generalista, familiar, podríem dir, o no, o de grups, o del camp de treball, o de grups, o de jovent, diguéssim, que sorprenentment de cop es troben amb això a les mans i o sigui, es veuen capaços d'identificar doncs, un arbre que, en veritat, ostres, si és això, és el sur, que no és el mateix que l'alzina. I té aquesta, diguéssim, aquesta capacitat, diguéssim, d'imbuir una mica doncs, en l'usuari, en la natura, i bueno, compleix aquesta funció d'encantar la gent amb la natura. Mm-hmm. Aquest
pont entremig. De totes aquestes guies que ens estava comentant, no sé si hi ha alguna que s'ha venut més en els últims anys. Bé, la que, sí, hem fet, diguéssim, el parc del Cap de Creus, que s'han fet ja 3 edicions, i que, bueno, és poder, és obvi una mica en el sentit de que, com que és la que té tota la fauna de submarina, per tant, tots els peixos, tots els crancs, les algues, els crustacis, els pòlips, els coralls, etc. Per tant, diguéssim, s'obre una finestra molt àmplia i a vegades molt volguda, molt necessitada. És a dir, moltes vegades estem davant de la peixateria amb un vidre de peixos i que ens posen al paperet, que ens diuen el nom que té, perquè si no, no sabríem quin és. No? Llavors, una mica, doncs, això ha fet que, a més, s'hi afegís tot un altre volum de gent molt pendent del mar i que ha fet que el Cap de Creus sigui la que segui el món més. Gené Fèlix, ho deixem aquí. Moltes gràcies per apropar-nos en aquestes guies de la fauna i la flora per aquí. Moltes gràcies. Nosaltres continuem fent una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. Els joves que s'independitzen no saben si podran comptar amb la renda bàsica d'emancipació a partir de l'any vinent. Des de la seva entrada en vigor, més de 6.000 gironins s'han beneficiat d'aquesta mesura, que en molts casos els ha obert les portes a l'emancipació, una ajuda que suposa prop d'uns 600 euros mensuals. Aquest estiu ha estat similar a l'anterior pel que fa al nombre de rescats a les platges. La Creu Roja ha notat com, a diferència d'altres estius, aquest, les meduses i les picades de peix aranya han arribat tard juntament amb el bon temps i el clima més calorós. Pel que fa al sistema de polseres per localitzar els pares dels nens perduts durant els 2 mesos d'estiu, se n'han repartit 900. La Federació d'Hostaleria de Comarques de Girona assegura que la demarcació té molts atractius turístics, però que ara cal treballar per allargar la temporada. Des del Patronat de Turisme Costa Brava aposten també per obrir el turisme a nous mercats. Tots aquests temes són els que s'han tractat en el marc del Dia Mundial del Turisme, que s'ha celebrat al Castell de Biar, al municipi de Masarac. La Unió Esportiva Figueres torna al camí de la victòria i s'emporta els 3 punts del camp del Cerdanyola. Els blanquiblaus, que jugaven en camp contrari, van saber dominar el partit i van derrotar el seu rival 0-2. El porter Orenya, que jugava el seu primer partit després de la lesió, va convertir la porteria figuerenca en un punt impenetrable. Doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Ens veiem demà a la mateixa hora. Què tal? Molt bona nit. Avui la situació meteorològica ha tornat a estar molt tranquil·la. Hem iniciat una setmana de temps estable, d'ambient assolellat i, de fet, els mapes a mitjà termini ens donen continuïtat del domini de les altes pressions, com a mínim fins d'aquí una setmana i mitja.